Evangeli segons Lluc, capítol 5, versets del 17 al 26. El paralític i el perdó dels pecats. Un dia que Jesús ensenyava, seien prop seu uns fariseus i mestres de la llei que havien vingut de totes les viles de Galilea, de la Judea i de Jerusalem. La força del Senyor l'empenyia a guarir. I vet aquí que uns homes duien en una llitera un paralític. Tractaven d'introduir-lo i posar-hi al davant, però no trobant per on ficar-lo a causa de la gentada, van pujar al terrat. I separant les teules, el van baixar amb la llitera i tot, al bell mig davant Jesús. En veure aquella fe, va dir: «Home, et queden perdonats els teus pecats». Però els escribes i fariseus es posaren a remugar tot dient: «Qui és aquest que així blasfema? Qui pot perdonar pecats fora de Déu i prou?» Jesús, endevinant-los el pensament que es feien, els va replicar: «Què és això que barrineu dins vostre? Què és més fàcil, dir et queden perdonats els pecats, o bé dir aixeca't i posa't a caminar? Au, doncs, ara sabreu que el Fill de l'Home ja, aquí, a la terra, té autoritat per perdonar pecats». Llavors diu al paralític: «Tu mano, aixeca't, carrega't la llitera i vés-te'n a casa teva». S'aixecà tot d'una davant d'ell, prengué la llitera on jeia i se'n va anar cap a casa seva glorificant Déu. Tots es van quedar veient visions. Glorificaven Déu. Plens de respecte deien: «Avui sí que hem vist coses ben inesperades».